Un any més es reunim per a celebrar l'encesa de llums al nostre poble del Xinet. Un event que per a nosaltres és important ja que donem inici a la festivitat del Nadal. Una festivitat en la que aquest any, d'una manera especial, ens podrem reunir complint les mesures de seguretat amb les nostres famílies i amics. No vull deixar de banda recordar que hem de complir amb tot el que les autoritats ens marquen per a poder gaudir d'una festa el millor possible i que després les conseqüències no siguin pitjors. Per altra banda, també m'agradaria que aquest moment siga l'inici de reconèixer tot allò que tenim a la població, tot allò que tenim al nostre abast i que consumim i fem les compres de Nadal a la nostra població. A més, és un motiu de festa i alegria per a, tot i que es tracta d'un acte simbòlic, perquè aquest any les conseqüències ens duen a fer un acte simbòlic, que no deixem de perdre aquesta il·lusió i aquesta gràcia que tenen aquestes dates per a somriure, estar contents i, sobretot, estar al nostre poble del Xinet i ajudar-lo en tot el que necessita.